Nosaltres som, bàsicament, Catalunya Diu Prou està integrada per dues entitats, la d'Aromai, que és la que jo pertany, i després el CATSI, i després tenim gent que ens col·labora a títol particular, n'hi ha que estan en algun partit, n'hi ha que estan a l'assemblea, n'hi ha que estan amb altres entitats, i hi ha gent que realment no està enlloc més i puntualment ens dona un cop de mà. Nosaltres vam constituir aquesta plataforma ara fa un any i mig, precisament per començar a treballar els temes de desobediència civil. I el primer que vam fer va ser treballar el tema de la sobirania fiscal. En aquell moment en dèiem insubmissió fiscal, al llarg d'aquest any hem canviat el nom d'insubmissió sobirania per dos motius. El primer és perquè el primer cop que ho vam fer realment no sabíem què ens passaria, no sabíem, tot i que teníem uns estudis previs fets, ens vam estar assessorant a nivell legal, a nivell jurídic, a nivell fiscal, fins que vam creure que havíem trobat una manera de poder fer això d'una forma tranquil·la i bé i correcta, però bé, tot i així depeníem no només de les metodologies i de les lleis, sinó que depeníem sobretot de la resposta política. Per tant, no sabríem què faria la Generalitat ni sabíem què faria el govern espanyol quan els hi plantéssim al davant aquesta acció. Per això vam decidir anomenar-la insubmissió, també perquè el que fèiem o el que fem té un punt d'insubmissió a l'estat espanyol, perquè de la manera que nosaltres paguem els impostos a la Generalitat és cert que no està previst que es faci així, és a dir, l'estat espanyol no ens mana que paguem els impostos d'aquesta forma, per tant estem sent insubmisos al que ens està manant Espanya en aquest sentit. Li hem canviat el nom un cop vam descobrir que realment allò que estàvem fent era realment un acte de sobirania i que deixàvem els nostres diners en mans del govern de Catalunya. I també una mica perquè la desobediència civil i el fet de ser insubmís és quelcom que a la societat civil catalana encara fa por. No estem preparats per desobeir o no estem preparats poder per enfrontar-nos d'una forma que pugui tenir segons quines conseqüències. Nosaltres des de la plataforma el primer que vam fer a banda de fer el tema de la sobirania fiscal va ser ajudar i intentar donar suport a totes les persones que van seguir el moviment de No Vull Pagar. Nosaltres no vam iniciar aquest moviment, va ser un moviment iniciat d'una forma molt espontània, i Prou Peatges, l'altra plataforma que conjuntament amb No Vull Pagar va tirar això endavant, ho van fer així, una mica ens vam llançar tots al carrer. No hi havia cap estudi previ de què és el que podia passar, ni hi havia una organització de fons de com canalitzaríem tota aquesta gent que estava no pagant els peatges. Nosaltres el que vam fer va ser intentar preparar recursos, al·legacions, intentar fer una mica d'argumentari per poder defensar el fet que no es paguessin els peatges. Vam en el seu moment també aconseguir un acord jurídic de defensa signat per la CUP, per Esquerra, per Solidaritat, per Reagrupament. En aquests moments, un any i mig gairebé també després del No Vull Pagar, nosaltres seguim treballant amb aquest tema. Estem encara a dia d'avui contestant uns 60-40 correus diaris. Les coses no han anat del tot bé, suposo que molts dels que esteu aquí en el seu moment veu fer algun No Vull Pagar i sabeu més o menys que hi ha gent que ha estat sancionada, però vam creure que era com a símbol estava molt bé perquè era la primera vegada que la societat civil catalana sortia al carrer i deia no a alguna cosa. Realment els peatges són un greuge, tots ho sabem, ens vam estar informant molt durant aquell temps, sabem que tenim les autopistes 80 vegades amortitzades algunes, i va ser important aquest fet una mica que la societat civil es plantés i digués no volem pagar. Per això vam estar acompanyant aquest moviment i intentant assessorar-lo. El seguirem acompanyant, evidentment, fins que això acabi. Hi ha algunes coses que anem fent petits avenços i bé, de moment de les 100 i pico mil sancions que hi havien obertes només n'han arribat 2.000, la qual cosa d'alguna cosa ha servit inundar trànsit de documents i bé, una mica provocar aquest col·lapse administratiu perquè no hagin pogut tirar endavant totes aquestes sancions.
Un cop fet aquest parèntesis, des de Catalunya Diu Prou també vam estar treballant el tema de denúncies a tots aquells greuges que trobàvem. Per una banda hem fet el tema de catalanofòbia, vam denunciar el coronel Alemany, que va fer gairebé apologia a la intervenció militar a Catalunya i una mica va estar incitant a l'odi, a la violència. Llavors vam posar una demanda que quan va arribar al jutjat d'Astúries ens va retornar dient que no ens l'acceptaven perquè aquest senyor tenia llibertat d'expressió, igual que nosaltres teníem llibertat d'expressió per demanar la independència. Això ho vam fer una mica per demostrar que les accions de desobediència són convenients, perquè no ens estem enfrontant a un estat dialogant, ni ens estem enfrontant a un estat que ens deixarà fer consultes, ni un estat que s'entendrà amb nosaltres, sinó que ens estem enfrontant a un estat que és capaç de saltar-se les seves pròpies lleis quan li convé. I aquest n'és un exemple, no? Vull dir, l'incitació a l'odi i l'incitació a la violència en teoria està penat per les lleis espanyoles, però en canvi quan ho diu aquest senyor no passa res i senzillament el deixen que s'expressi amb total llibertat. A banda d'això, vam fer també una altra sèrie de demandes amb el tema del vot dels catalans a l'estranger, a tots aquests catalans que vivien a fora i que no van poder votar a les passades eleccions. Estem parlant, crec que d'unes 180.000 vots o una cosa així, i són vots majoritàriament sobiranistes. Nosaltres a través de la web de Catalans del Món, vam posar unes denúncies a l'abast de tota aquesta gent, a través de la seva xarxa, les vam cursar, les vam entrar en el jutjat, en total vam tenir unes 80 denúncies perfectament cursades i unes 200 o 300 queixes de gent que ens explicava el que havia passat. Més que el fet de la denúncia en si, el que és important d'això era la conclusió que en vam treure, de per què aquests catalans no van poder votar. I realment no van poder votar perquè les seves paperetes, els seus certificats, van sortir de Madrid tard. És a dir, se'ls va enviar un número que corresponia al seu vot, però aquell número no havia sortit d'Espanya. Per tant, quan allò va sortir, era impossible que arribés a temps. I això és un altre exemple de que l'estat espanyol fa el que vol. Fa el que vol amb les seves pròpies lleis, una altra vegada. Per tant, creiem que és important que d'alguna forma comencem a conscienciar-nos i comencem a fer accions una mica més agosarades i entenem que si més no estem preparats per fer accions que ens portin segons quines conseqüències, però sí que mica en mica hem de començar a acostumar aquesta societat a fer alguna cosa més que penjar una estelada, o a fer alguna cosa més que aquestes coses tan lúdiques que estem acostumats a fer. Estem acostumats a anar i de poble en poble encenem una espelma, encenem flames, no sé, fem aquestes coses, pengem les estelades, fem fires, fem festes, però realment Catalunya està en lluita i no ens estem acostumant a fer front al que ens pot venir d'aquí en endavant i que d'alguna forma ja ens està començant a venir. El que passa que també, de moment, l'estat espanyol ens agradeix, però l'estat espanyol de moment ens aixeca de quan en quan surt algú i diu alguna frase d'aquelles que tots ens alterem molt i tots protestem per les xarxes socials, però realment el que pot fer l'estat espanyol amb nosaltres, de moment ho està fent una mica de sota mà. Llavors no ens en donarem compte i arribarà un dia que potser ens quedarem ja sense res a defensar. Per tant, creiem que és important que poquet a poquet canviem, que és necessari fer festa també i és necessari encendre espelmes i totes aquestes coses també s'han de fer, perquè sí que si bé ens ajuda a ampliar la majoria social, però aquells que ja estem convençuts i aquells que ja sabem el que volem, doncs sí que és el moment, creiem, de fer una mica un pas més enllà. I tampoc no es tracta potser de fer segons quines coses de moment, però sí estar una mica preparats per aquestes respostes que anirem tenint, perquè realment Catalunya hi haurà un moment que haurà de dir prou i haurà de dir per aquí no passem. Aleshores, una mica el que intentem treballar des de la plataforma és tot aquest tipus d'accions, demostrar el per què i treballar-les. Amb el tema de la sobirania, doncs bé, quan vam començar amb l'impost de l'IVA només. Vam creure que era un impost que podia portar les menys conseqüències possibles sobre els usuaris, imaginant que no sortís bé, i ho vam fer, va anar bé. El mes de juny de l'any passat vam sumar els impostos de la renda i després d'això vam anar tots a Hisenda i vam anar a mirar quina era la nostra situació, què ens havia passat.
I realment vam comprovar que no ens havia passat absolutament res i que tothom estava al corrent de pagament i, per tant, a partir de quan vam esbrinar això, ja vam obrir a tots els altres tipus d'impostos i el Jordi va ser el primer ajuntament que es va sumar en el tercer trimestre i ell va ser, doncs, acompanyat d'algunes empreses, els primers que ja van fer pagaments d'IRPF. Després del Jordi va venir a l'Ella. Després que se sumés a l'Ella, doncs, també una mica no, gràcies al Jordi es va poder interposar aquesta moció, que ara suposo que després ens farà 5 cèntims, de com va anar en el plenari de l'AMI. I doncs, entre això i aquest treball de fons d'un any, doncs, com diem molts, no, de picar pedra, doncs bé, després del pagament dels 11 ajuntaments al quart trimestre vam aconseguir doncs, que això estigués, podríem dir, a primera línia del que seria el moment polític actual, no? El conseller ens ha dit que posaria eines, doncs el senyor Viladebadal doncs, està molt ocupat amb aquest tema, hem d'alguna forma fet que l'ANC s'hi hagi d'involucrar i tenim doncs, aquest tema del fet del pagament i de la hisenda pròpia doncs, una mica a sobre de la taula. Què passa ara en aquest moment? Ara en aquest moment doncs, és una mica feina de tots que això no s'aturi. És a dir, en aquest país doncs, les coses van passant perquè la societat civil normalment les arrenca i les empenya. Moltes vegades hi ha coses que no és que passin per casualitat, sinó que ja venen induïdes, no? Pel propi establishment, pel propi poder, i a vegades aquestes coses normalment procuren ofegar-se perquè no vagin més enllà, perquè no convé. De quan en quan algunes doncs, surten. Llavors, quan surten, estem en un moment ara perillós, no? Diem, la sobirania fiscal ha pujat, la sobirania fiscal ara està això al damunt de la taula i ara en aquest moment la sobirania fiscal corre el perill de que algú ens vingui a dir que ara no toca. Per tant, és un moment delicat i és un moment en què els que creiem en aquesta campanya i els que portem temps lluitant, doncs és un moment en què hem de no afluixar i hem de continuar endavant i no hem de permetre que un pas que hem pogut fer doncs ens l'aturin i ens el facin anar enrere. Una mica així el que seria la cronologia de l'acció i una mica el que anem fent nosaltres doncs aniria una miqueta per aquí. Llavors jo el que faré ara és molt breument explicar-vos com es fa, com ho fem per exercir aquesta sobirania i després passarem un vídeo del delegat del govern de l'Agenda Espanyola que ens aclara doncs molt bé, ens aclareix molt bé doncs, que no hi ha cap problema en fer aquesta acció. Una de les coses que és curiosa també, no? I és que nosaltres hauríem de poder anar pel món explicant doncs, que estem fent un gest de país, que estem posant a les mans del govern, ara en aquests moments el que hi ha, però en el que hi hagi el dia de demà els diners dels catalans, que els diners dels catalans són necessaris pel dia que aconseguim doncs, proclamar aquesta independència. I en canvi d'això una mica el que hem d'anar doncs, és pel món intentant convèncer la gent que no posarà en cap sanció a ningú i que ningú tingui por. Per tant, aquí és on hi ha aquest punt d'inflació entre el que realment podem fer com a país i el que realment podríem fer i una mica pels que ens han, des d'Espanya i molt des d'aquí també, pels que ens han domesticat a què aprenguem a fer. No? Per tant, doncs, és important que dintre dels nostres missatges doncs també d'alguna forma intentem anar reforçant cada vegada més el que som i el que volem i que no ens acostumem doncs, a dir no podem, no? Sinó que l'únic que hem de dir és si volem, podem fer-ho. I aquesta és una de les accions que ho demostra. Bé, us explico així molt breu. Els contribuents, no? Que seríem tots nosaltres, els dividim per fer aquesta acció en 3 grups, per entendre doncs, de quina forma paguem els impostos. Un grup serien les grans empreses, un altre grup seria els empresaris autònoms i un altre grup serien les persones a títol particular. Val? Les grans empreses i els particulars no canvien la seva forma de presentació d'impostos pel fet d'exercir sobirania. Ho poden fer, les grans empreses sempre ho fan via telemàtica i al moment d'exercir sobirania també, i els particulars ho poden fer via telemàtica o ho poden fer per finestreta, per tant, tampoc canvia. L'únic col·lectiu que pateix un canvi és el col·lectiu dels autònoms, perquè els autònoms poden escollir, si paguen a Espanya, poden escollir si ho fan per finestreta o si ho fan via telemàtica. Si un autònom decideix exercir sobirania fiscal,
només ho pot fer via telemàtica. És l'únic col·lectiu que pateix un canvi. Aleshores, anem a veure un exemple amb un model. Aquest seria un model d'IVA, és un model 303. Si estiguéssim parlant d'una renda o d'un model d'IRPF, la mecànica és exactament la mateixa, és a dir, qualsevol impost que tinguem al davant es fa de la mateixa manera. Omplim com fem normalment i tenim un resultat a pagar. Compte, sempre parlem d'impostos a pagar. Si és una renda negativa, per exemple, no recomanem que es faci cap tipus d'acció estranya, no recomanem que es barregin campanyes, no recomanem que es facin això que en diuen penyora fiscal i invents que els diners volten d'una banda a l'altra i que l'únic que poden comportar, creiem, segons l'experiència, és que es tardi molt a retornar les rendes, que hi hagin problemes a l'hora de retornar, que es puguin fer revisions i això, si l'estat espanyol no acaba inventant-se alguna mena d'acusació per intentar defraudar un import. Per tant, recomanem sobretot les rendes negatives no fer cap invent, senzillament presentar-les, que les podem presentar a l'Agència Tributària Catalana, des del 2010 hi ha un conveni per fer-ho, per tant, presentar-les, utilitzar la nostra pròpia finestreta, que el nostre govern tingui la informació de quants contribuents hi ha a Catalunya, que això de moment no saben, perquè l'únic que té aquesta informació és l'Agència Espanyola i evidentment no ens la donarà, per tant una mica començar ja a fer base de dades de qui som i què paguem cadascú. Bé, doncs anàvem pels que toca pagar. Sabem el que ens toca pagar, l'important és escollir la forma de pagament mitjançant domiciliació bancària. Aquí està una mica la clau de l'assumpte. Sempre escollim pagament mitjançant domiciliació bancària. I què fem? En lloc de domiciliar el rebut, o en aquest cas el pagament, a la nostra compta, com faríem quan paguem la llum o com paguem el telèfon, doncs el que fem és anotar el número de compte de l'Agència Tributària de Catalunya en comptes del nostre. Un cop fet això ho enviem a l'estat espanyol. Per què ho enviem a l'estat espanyol? Perquè a banda de l'obligació de pagar els nostres impostos, tots tenim una sèrie d'obligacions administratives, d'acord? Aleshores, si nosaltres no féssim arribar aquest document a l'estat espanyol el dia que toca i en el lloc que toca i de la forma que toca, ens posarien una sanció només per aquest fet, independentment del que toqués pagar o no ens toqués pagar, o de que haguéssim pagat allà o aquí o de que no haguéssim pagat. Només per la presentació del document ja comporta unes obligacions administratives. Per tant, el presentem a Espanya i així complim aquestes obligacions. Un parèntesis, en el cas de les rendes no, podem presentar-los també a l'ATC, d'acord? Gràcies a aquest conveni que he comentat que teníem. Posem les nostres dades, posem aquí consignarem aquest dipòsit, que és l'Agència Tributària de Catalunya, i molt important el concepte, és a dir, què estem pagant, una renda, un IVA, un IRPF, el que sigui. I d'aquest document també ens haurem de notar el número aquest que hi ha dalt, que és un número de referència, que serà la referència del nostre pagament. Un cop hem preparat aquest document, fem el que en diem el tercer pas per exercir la sobirania. Aquí veiem un detall del model d'impost i del formulari, on en el formulari veiem que està anotat aquest número de compte, que és el de l'agència, que és el que nosaltres hem apuntat en el nostre model d'impost. Bé, un cop fet aquest pas, ens anem a la caixa i paguem, fem efectiu el pagament. És a dir, aquest seria el tercer pas, el pas que com a contribuents hem de fer és pagar. On paguem? A l'Agència Tributària de Catalunya. Com? Fent un ingrés en compte, un ingrés en aquell compte que nosaltres hem anotat en els nostres documents. Per fer un resum i perquè ho entenguem així senzill, entreguem la documentació a Madrid domiciliada a la compta de l'ATC. Preparem un document per avisar l'ATC i posem els diners a dins de l'ATC. Aquest seria el cercle. La primera vegada que això se sent i tal, i si no esteu acostumats als documents, doncs sona una mica amb dificultat, però bàsicament són 3 passos molt concrets. Un cop hem fet l'ingrés i ja hem pagat, en aquest moment nosaltres com a contribuents ja tindríem les nostres obligacions completes. Però què fem? Fem un quart pas, que és el d'anar a lliurar a l'Agència Tributària de Catalunya còpia de tots aquests documents. Per què fem això? Doncs perquè realment l'Agència Tributària de Catalunya oficialment encara no existeix. Nosaltres hem aprofitat
una mica les lleis, hem fet una mica de volta i hem creat la forma de fer aquest pagament. I tot i que ja avui en dia tenen alguna mena de programa informàtic per poder canalitzar això que nosaltres els hi portem, la primera vegada que vam anar, fa un any, els nostres documents es van quedar en una pila i ningú sabia ni què eren ni què havien de fer amb allò. Hem avançat una mica, ara quan hi anem els agafen i ja els introdueixen a l'ordinador, per tant vol dir que hem fet alguna mena de pas endavant en aquest sentit. Tot i així, com que el que fem no està previst i sí que està emparat per diverses lleis, tant a l'Estatut com a la Llei General Tributària, és important que fem entrega d'aquests documents i els entrem per registre. Una de les coses, les còpies dels impostos, del pagament i d'aquest formulari que prepararem, que és el propi de la Generalitat. Tot això ho acompanyem d'una declaració de voluntats on expressem el per què estem fent això. I d'alguna forma també fent això assegurem que no hi hagi cap dels nostres documents que quedi una mica perdut en l'aire fins que se suposa que això que diuen que la Generalitat prepararà els mecanismes, hem de suposar que un dels mecanismes que primer prepararan serà el fet d'estalviar-nos aquest quart pas del fet d'anar a entregar aquests documents. Els documents ens serviria probablement a entregar-los a qualsevol oficina de registre de la Generalitat. Els procurem portar a l'agència tributària perquè creiem que així facilitem una miqueta la tasca i no ens poden amenaçar amb que es col·lapsaran i que no saben el que han de fer i llavors preferim fer-ho ordenat perquè no hi hagin problemes i que ho rebin tot amb dates i que ho rebin bé, tot ben endreçadet amb les còpies de tot i així d'alguna manera podran dir que no anem a fer-ho, que no ho estem fent bé. Un cop hem entregat aquests 4 documents, només ens queda una cosa per fer, que és la de, normalment ho fem i anem tots junts a fer aquest quart pagament perquè les coses és important que es vegin. I en aquest país tot allò que no es veu representa que no passa i no existeix. Per tant, normalment convoquem a anar junts a les agències tributàries i a fer una mica de soroll, normalment ja ens tapen mediàticament, sobretot els que fem coses que no entren dins del full de ruta dels grans, però bé, quan fas alguna cosa d'aquestes aconsegueixes sortir una miqueta als mitjans i així d'altra gent se n'assabenta del que estàs fent. Doncs bé, un cop fet això, anem tots junts i fem el 5è pas, que és sortir de l'Agència Tributària de Catalunya i anar a celebrar que hem pogut pagar en el nostre país.